petita la meva germana va tenir un linfangioma, va estar molt de temps malalta i bueno, com l'havíem de cuidar, febres, aïllaments i tal, doncs mira, i també teníem els besavis, això de cuidar a la gent, doncs vaig decidir ser infermera des de ben petita. Des de ben petita doncs, he viscut el fet de tenir molta cura dels altres i vaig decidir-ho doncs, per al tracte directe amb el pacient, poder ajudar-los, poder recolzar-los emocionalment, poder tenir unes cures bàsiques amb ells, per fer-los el dia a dia doncs, en aquests moments difícils doncs, una mica més bons. No? El meu impacte és directe en la recuperació i en el benestar dels malalts. Sobretot amb el meu tarannà, amb la meva manera de ser, saps? Soc viva, soc desperta, si els veig una mica així, doncs va, vinga, va, sempre capgiro una mica la manera d'enfocar el dia. Si està molt deprimit, doncs vinga, va, aixequem els ànims. També tinc una mica de sentit de l'humor, així una mica, saps? A vegades costa una mica agafar-me, però bé, suposo que els pacients jo els cuido molt bé, els estimo molt i, bueno, no sé, això. L'impacte que puc tenir en el dia a dia en els pacients crec que és molt positiu. Al final portes tota la família o diverses generacions i això fa que es creïn molts vincles i l'acompanyament al llarg de la seva vida doncs, fa que sigui molt íntim i molt proper. Doncs millorant la qualitat de vida en els pacients asmàtics a través de l'educació. Impactem d'una manera positiva. El nostre objectiu principal és el de preservar el capital venós del pacient i facilitador en quant a mantenir la seguretat i el màxim confort en el pacient i també a l'equip sanitari. Per mi, liderar en cura significa estimular el pensament crític per tal de prendre les millors decisions basades en l'evidència científica per tal de donar una atenció de qualitat. Per mi, liderant les cures és cuidar de l'ambient perquè les famílies puguin empoderar-se i gaudir del dia del naixement del seu fill. Felicitat. Dedicació. Compromís. Cura. Versàtil. Equip. Facilitadora. Pensament crític. Emocionant.